El 28 de febrer es commemora el Dia Mundial de les Malalties Minoritàries. Una d'elles és l'atàxia telangiectàsia. Hi ha 30 casos a Espanya, 7 d'ells a Catalunya i d'aquests 3 són terrassencs. Lluís Illán, de 30 anys, l'Alejandra, de 18, i l'Álvaro, de 15. És una malaltia neurodegenerativa i congènita que encara no té cura. Un dels meus fills defineix la malaltia quan, doncs, que penso que l'ha clavat, no? Que és a dir, sentir-se engarjolat en el seu mateix cos. Perquè ell té un problema que no li permet tenir, doncs, controlar la psicomotricitat fina. Aquesta família forma part de la EFAT, l'associació que agrupa les persones afectades. L'entitat sortejarà a través de les xarxes socials 36 lots de productes Nivea el proper 5 de març. Formen part de la campanya Guapos por dentro y por fuera i els fons recaptats es destinaran a la investigació mèdica. Les butlletes costen 5 euros, però es poden fer donatius d'altres quantitats i hi hauran més rifes cada dia 28 de cada mes. És una iniciativa que sorgeix de la necessitat, perquè la pandèmia ha provocat la cancel·lació de la majoria d'esdeveniments solidaris que servien per finançar la recerca. Perquè tot el que se sap fins ara és gràcies a les aportacions que han fet els pares en aquest tipus de campanyes i en algunes empreses, doncs, que generosament ens han ajudat econòmicament. L'associació finança un projecte d'investigació gràcies a les donacions de particulars i empreses. Esperen poder trobar una cura o un tractament per als seus fills i filles.